El darrer dissabte es va celebrar el IES Puig i Cadafalc amb motiu de les Santes Esportives de la capital maresmenca, un campionat de breakdance. Van arribar molts participants d'arreu de l'estat espanyol, Valladolid, Saragossa, Eivissa, en són algun exemple. La mecànica era ben senzilla. Els B-Boys i les B-Girls, agrupats en grups de 5, o el que anomenen com a crius, batallaven uns contra altres, rivalitzant per veure qui es desencadenava millor a la pista. Es podia gaudir d'un gran espectacle veient nois com en B-Boy Vico, que comencen a formar-se en el breakdance a curta edat, concretament amb 13 anys, aprenent d'amics seus i, com no, de la millor escola, sens dubte, al carrer. O d'altres, com una de les B-Girls provinents d'Eivissa, que s'adentra en aquest món gràcies al seu cosí. L'esdeveniment va començar a les 3 de la tarda. Tot estava preparat per al timing de breakdance. Només faltava l'arribada d'algunes crius. Primerament, abans de les guerrilles, es va dur a terme una fase classificatòria d'on sortirien les 16 crius que hi participarien. Es tractava de batalles d'una duració aproximada de 5 minuts. Com a convidats especials van arribar el grup de rap X, de la localitat de Mataró, i van fer més amena l'espera i ajudar a tranquil·litzar els participants que, mentre durava la pausa, anaven assajant les seves coreografies. No va ser fins les 5 i mitja que començaria el veritable espectacle, les liguilles d'on sortirien els classificats per poder lluitar a la final i endur-se el triomf. El dissabte 18 de juliol es va celebrar a la platja de l'Ona un campionat de pesca organitzat per l'Associació de Pescadors de Premià de Mar.